Bon dia a totes i tots. Encetem avui dijous 14 d'agost, quan són les 9:03 del matí, un ple extraordinari que hem convocat des de l'Ajuntament de Corbera per temes de tràmits. En els assumptes de la convocatòria portem 2 punts en l'ordre del dia. Realment el ple extraordinari l'hem convocat per el punt segon, però el punt 1 estarem pendents de tràmits i el deixarem sobre la taula conforme hem comentat en la comissió prèvia. El punt 1 era aprovar el projecte d'obres, reforma, ampliació i habilitació de l'edifici Feijóo Castell, Centre Històric de Corbera com a centre de dia en l'expedient 1477/2025, que, com diguem, estem treballant tot el mes d'agost, ja tenim el projecte definitiu, l'hem enviat a Conselleria, porten 2 o 3 setmanes en requeriments i subsanació de documentació i estan mirant el projecte definitiu, però finalment, com en el mes d'agost tampoc estem al 100% en les administracions, ens falta un informe per si arribava, com era una convocatòria extraordinària, no l'havíem pogut introduir per urgència, l'havíem ficat en el conque que si no teníem tota la documentació el deixaríem sobre la taula i treballarem en futures convocatòries ordinàries o fins i tot extraordinàries, que ja sabem que és un projecte important per al poble, que estem treballant des de fa 2 anys i es queden 2 anys per a tindre-ho en debat. Entonces, el punt 1, com diguem, es queda damunt la taula i passaríem al punt. Aprovem que se queda damunt la taula, votem a favor de deixar-lo damunt la taula, se queda sense votar. S'aprova per unanimitat. I passaríem al punt segon, que és, com diguem, per què realment hem convocat aquest ple extraordinari, que és aprovar inicialment la modificació de crèdit número 12 del pressupost general de 2025, expedient 1472/2025, que ve generat perquè ens han concedit la subvenció de l'IBACE de modernització del polígon industrial d'actuacions. Nosaltres sol·licitarem a l'IBACE, a l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, en la línia del que hem fet aquests anys anteriors, una subvenció per a diferents actuacions que ascendia a 199.529 euros i la subvenció concedida per part de l'IBACE ja en resolució és de 147.913,44 euros. En maig, crec recordar, ja aprovarem el compromís a l'hora de sol·licitar aquesta subvenció, que en cas que ens aprovarem la subvenció, cofinançaríem per l'Ajuntament de Corbera la part professional. I el punt que portem és aquesta modificació de crèdit extraordinària que per l'import que és requereix de l'aprovació plenària. La generació del crèdit de la subvenció ho hem fet per resolució d'alcaldia. En la pròxima relació de resolucions, en el ple ordinari de setembre, tindrem aquesta resolució com una més, donant compte, i així és l'expedient de modificació de crèdit que agarrem els 51.615,56 euros, restant els 199 demanats de romanent de tresoreria de gastos generals. Alguna consideració? Té la paraula el portaveu Juan Climent. No, en tal que vinguin diners de l'Ajuntament, el que faci falta, a favor. Gràcies, Juan. Té la paraula el portaveu del PP, Lídia. A favor, és un tràmit per poder tindre la subvenció i poder actuar en competència. Moltes gràcies dels dos. Passem a la votació i un poc també la urgència és que els terminis per a fer aquestes actuacions són molt ajustats i encara, a banda de tramitar els expedients corresponents de la generació de crèdit i la modificació, hem d'agilitzar el que és la redacció dels projectes i que està fet a final d'any les diferents actuacions, però això també no esperar-nos a setembre el fer aquestes coses. Passaríem a la votació. Si no hi ha vots en contra i no hi ha abstencions, vots a favor, s'aprova per la unanimitat dels presents. Moltes gràcies i bon estiu i esperem que, a no ser que ens vinguin moltes subvencions o coses d'urgència i de tràmit, no tinguem que veure-vos fins a setembre. Bon estiu i bon estiu. El Consell de la Banda és el